Auca de Joan Valls i Jordà, poeta de la Mariola. Textos d'Ester Vizcarra. Il·lustracions de Rosana Crespo. Joan Valls i Jordà, poeta alcoià, en u de maig nascut, de tots siga sabut. Per una malaltia, xiquet baixet seria, gegant en fantasia, mag de la poesia. Des del portal de casa, la vida contemplava. Ser un xiquet volia, fer el que no podia. El ritme el meravellava, somia una vida plena. En la banda La Nova, ell un tamboret porta. En la coral cantava i el violí tocava. Practicant al terrat, l'escoltava el veïnat. Quan 14 anys tenia faena d'oficina. Els companys es burlaven dels versos que arrancaven. Però Joan era valent, no feia cas de la gent. Ja l'hora arribaria, una lliçó els donaria. La guerra va esclatar, Alcoi bombardejat, el país destrossat, fent versos del combat. Sempre amb la raó tancat a la presó, sols per perdre la guerra, sense pau a la terra. En ser alliberat, sense cap llibertat, al seu Alcoi perdura règim de dictadura. A la Sarra anirà, Mariola cantarà, entre Timó i Romer se sentirà Homer, i trobarà l'amor, i compartirà el cor. Un llibre en valencià, l'èxit li portarà. Escriu sense parar. El poeta alcoià molt preuat arreu, molt conegut pels seus. Enginyós i bromista, del nou ofici una pista. El més alt arxiver, lloc a l'Ajuntament. Rei del sainer fester. Va parlar del blader, del petroli i el Nadal, rient i somiant. Premiat a Perpinyà, no hi va poder anar, negat el passaport per poeta perillós. Per mestre de versar, la llengua defensar, és l'obra completa i el títol fan malifeta. Furonet per investigar, serafí per opinar, foren els seus malnoms, de premsa i d'escriptor. Un carrer diu el seu nom, uns premis, un amor, clam d'un poble que vola, poeta de Mariola. Nascut farà 100 anys, et volem recordar. Rosa quotidiana, un tast d'eternitat.